Hola, bon dia, som la classe de tercera i avui us anem a presentar uns experiments que hem estat fent en aquest trimestre. En aquest trimestre hem estat treballant per grups una disciplina científica i avui us l'anem a presentar. Com ha dit Víctor, hem treballat durant tot el trimestre cada grup una disciplina científica o un experiment. I avui us ho anem a explicar i ara ho aneu a veure. Benvinguts i benvingudes al segon Congrés de Ciència Caminera. Hola, som Beltrán, Víctor I Marta. i vos anem a presentar el projecte de Ciències de l'Esport Biomecànica. Índex. El nostre experiment. Fem una pregunta. Elaborem un pla. Fem una predicció, resultats i conclusió. El nostre experiment és estem l'exercici de les mans. fem una pregunta. Podem moure el dit anular si teniu el dit cor immobilitzat? Elabora un pla. Junteu les palmes. Doblega cap a dins el dit cor. Intenta separar els dits anul·lats. Podeu? Vosaltres fixeu-vos que tots podeu separar tots els dits, menys el anular, que com veieu no es pot. Fem una predicció. Pensàvem que sí que es podia perquè la resta de dits sí que es poden separar. Resultats i conclusió. Els dits no es poden separar. La raó és perquè cada dit de la mà té un tendó que serveix per a moure el dit individualment. Excepte el dit anular i el dit cor que comparteixen un mateix tendó. Per això és molt difícil moure el dit anular sense moure el dit cor. I així queda la nostra presentació de Ciències de l'Esport Biomecànica. Esperem que vos hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció. Hola, bon dia. Som Pau, Martí, Daniel i us anem a explicar un experiment de ciència de l'esport. Primer, agafem la paret per mesurar el nivell corporal que tenim al cos. Diguem el nom i com és. Segon, agafem un exercici de pes i deures del braç dels pegaments de diferents zones.
que fer molts matemàtics difícils que a les hores no l'hem pogut fer, però que se'ns donarà. Hi ha un resultat que Bien, ¿cuál es la aplicación de la medida de doblez corporal que tenemos? En el caso. Bueno, hasta així ha arribat la presentació de Ciències de l'Esport i espero que us hagi agradat. Hola, som Adriana, Aitana, Dídac, Carme i Diego. I avui us venim a explicar l'experiment d'una mà biònica. Primer us ensenyarem el material, després com es fa i després us ficarem el vídeo. I després l'experiment. El material que necessitarem seran cartró, regla, palletes, fil, cúter, llapis i silicona calenta. Agarrem un tros de cartó i fem el dibuix de la nostra mà. Amb els dits rectangulars retallem la figura i fem els plecs dels dits. 2. Agafem un tros de cartró rectangular, fem la base per a la mà biònica i així podrem manejar-la. 3. Tallem 3 palletes en trossos picotets i 3 palletes en trossos més grans. 4. Prenem trossos de palletes a la mà biònica i passem els fils per la mà. 5. Faig un nuc a la punta dels dits i als altres costats i fiquem els dits i així podrem controlar els dits.
Vale, va o no va? No se pega. I aquí us anem a ensenyar l'experiment amb els mecanismes de les palletes i el dit gros no se maneja perquè l'única part de la mà que té que anar per dins és esta i el dit gros com té que anar per fora pues no se maneja i pues... Ai, i així ens acomiadem. Espero que us hagi agradat molt. Adeu. Què tenen dins les formigues? Àlex i Pere. Índex. Materials. Experiment i que tenen dins les formigues. Materials. Necessitem 2 gots de la mateixa altura, una xeringa, celo, un punter láser, una agulla y una formiga. 1. Coloquem els 2 gots un a prop de l'altre. 2. Coloquem la xeringa que se sostinga. 3. Apretem fins que isca una xicoteta gota d'aigua. 4. Colocar el láser a una altura a la que pase el raig per la gota. 5. Usar una tablet de recolzament. 6. Passar l'agulla per la formiga. I pinxem la gota.
que això és el que té la formiga dins. Ai! Això. Vale, com així veieu, així tenim el cervell, així tenim el cor, així tenim l'estómac, així tenim el búcher, el recto, el airigó, el tracto digestiu, el cordó nerviós, el ull compuest i les antenes. I el peciolo. I ja està. Adeu, esperem que us hagi agradat la nostra presentació de què tenen dins les formigues. Hasta la pròxima! Hola, som Marc, Leo Marco. i vos anem a parlar sobre la química. El primer experiment que anem a fer serà acceleració d'òxid. Elaborem un pla. Material: tub d'assaig, sal, aigua, paper d'alumini, corda i sulfat de coure. Si agafem un tub d'assaig, li fiquem aigua, una cullerada de sal i una altra xicoteta de sulfat de coure. 2. Agitem el tub, lliguem un tros de paper d'alumini a una corda. 3. I fiquem la corda al tub. 4. Esperem 2 minuts. 5. Resultat: el paper s'ha oxidat. Per què? Perquè la sal ha actuat com a catalitzador. Experiment, anem a necessitar una cucharada de sal, 10 mil·lilitres d'aigua, una corda atada a un paper d'alumini, una cucharada xicoteta de sulfat de coure i el primer que anem a fer va ser echar la sal al tub d'assaig. Ara, limpiem la cucharada. Anem a agafar la cucharada xicoteta de sulfat de coure, la eixem, la fiquem i ara agafem i ara tenim que ficar això per a que no s'esca i agitem. Ara tenim que quitar això. Vale. Ara agafem ja la corda i la fiquem dins del tub. A veure, que la fique ahí. I ara esperem. A veure. Mireu. Ara us vaig a explicar el que ha passat. Bueno, encara no ha passat. Així que anem a esperar més rato.
mireu, si vegeu, ahí s'ha oxidat. Mireu, ahí ho tinc el dit, l'òxid. Se pot ficar fins a tot negre. Mireu. A veure... Crec que he ficat molt poc de sulfat de coure. Anem a ficar un pel. A veure... Ai. Ara esperem. A veure, ahí. Vale. Ja està tot pràcticament oxidat. I ara us vaig a dir què ha passat. La sal ha actuat com a catalitzador i ha fet que juntat tot això es fes com que s'oxide i ja està. Ara us vaig a mostrar l'abans i el després. Això és el que era abans i ara s'ha oxidat mogolló i més ràpid. Això les ha passat menys d'un minut i ja està pràcticament tot negre. I això, mireu la diferència de cerca. Ahí s'ha fet ha passat mogolló de coses. S'ha ficat molt negre. Ara donem pas a l'experiment de Leo. Vale. Avui vos vaig a presentar teories d'efervescència en vinagre i bicarbonat de sodi. Agafa una cassola, un poc de vinagre, el bicarbonat de sodi i el mesclem. 2. Veurem què fa efervescència. Fa efervescència perquè com el vinagre és àcid i el bicarbonat és a base, crea CO2 que fa bombolles en el vinagre. Hola, amics de la ciència. Avui vos vaig a treure com es fa efervescència en vinagre i bicarbonat de sodi. El primer que necessitem és un cuenquito de bicarbonat de sodi i un got de vinagre. També una cassola o un got gran. Jo recomano cassola per a que no se vos isca tot. I el primer echem el vinagre a la cassola. Agarrem una cullera de bicarbonat de sodi i el tirem. Veieu que fa efervescència? Bueno, pues eso es degut a que com el vinagre és àcid i el bicarbonat és base, quan es junten es libera diòxid de carboni, el que és com una espècie de gas que fa bombolles en el vinagre. Bueno, després d'un rato ja ha concluït l'ebullició esta. I bueno, fins així el vídeo.
Vale, i ara donem pas a l'experiment de Marcos. Com inflar un globo. Necessitem un got d'aigua en una ampolla, sucre i res, una cullera. Pou. Agafem un got i li tirem aigua i cap al microones. Agafem, atirem un minut, fiquem amb una cullera de sucre i crem i fem tot en ampolla. Fiquem el globo en la boca de l'ampolla. El globo ha inflat. Bicarbonato de sodio y fa que es un Tenemos que meter el vaso en el microondas. Ahora al agua caliente le tenemos que dar levadura y azúcar. 2 cucharadas. Ahora lo tenemos que remover muy bien. Ahora hay que echar todo en la botella, pero como quema mucho, lo va a echar mi madre. Hay que poner el globo en la boca de la botella. Ahora a ver qué pasa. Mira, si lo meneo sin el globo. Lo estoy quemando. Eso es porque la levadura lleva dióxido de carbono y hace un gas que se hincha el globo. I fins aquí la nostra presentació. Els fòssils de dinosaures fets per man i almeu. Què són els fòssils? Els fòssils són restes orgàniques que han deixat dinosaures, animals i plantes familiars d'anys. I encara perduren fins als nostres dies un fòssil és capaç de guiar-nos a través del temps. Procés de fossilització, soterrament de restes, pas del temps i mineralització. Diferents maneres de fer un fòssil a casa. Ingredients: aigua, ciment, plastilina, imatge de fòssil, oli, got i cullera, agulla i pincell. El primer pas, quan ja tens la plastilina, tens que amassar-la tot hasta que la imatge quepa. Després de la imatge tens que pintar tot el fòssil. Una orilla del destre tens que pintar tot el tinter i moviment. Quan ja finestres tens que posar el ciment
plástica. Cuando se vuelve plástica, la aplaste y la tempere. Fósils amb massa de sal. Materials: massa de sal, farina, sal fina i aigua. Pot, bol, una cullera, pintura, cafè, cola i pincell, dinosaures, fulles, rames, conilles, amb el que tingueu. Pas a pas. En primer lloc afegirem 2 tasses de farina, una tassa de sal fina i una tassa d'aigua en un bol. Amb l'ajuda d'una cullera removerem bé. Després pastar amb les mans fins a obtenir una bola de massa. Prendre una xicoteta bola pressionant cap avall amb la palma de la mà. Agafem el nostre objecte i el pressionem, però amb tal suficient suavitat per a que l'objecte no travesse tota la massa. Pots deixar-lo que s'asseque a temperatura ambient o assecar-la al forn uns 30 minuts a 180 graus. Una vegada la peça està seca, la podeu pintar amb pintura. Ressaltar sols el rellull amb un pincell apenes embrutat amb pintura. Pintar-ho amb cafè soluble diluït amb un poc d'aigua. Per a considerar millor la peça podeu enterrissar-la en cola. Els consells: és recomendable que este procediment enfarinada la superfície on treballaràs perquè no es peguen. Podeu fer ossos i fer el teu propi dinosaure. Si no voleu pintar les figures amb les tècniques que hem proposat, podeu també afegir fulpen en l'aigua abans de mesclar-la amb la farina. I al final és el meu com ha quedat. I aquí és el meu com ha quedat. ¿Lo mostramos? Adiós. Adeu. Benvinguts i benvingudes. Som Jimena, Aitana, Vega, Daniela i Lucas. i us anem a presentar l'experiment de la xocolata infinita. Materials: xocolata, ganivet, guants, taula per a tallar i mantell. No me mires que a ver lo que fue un poco más.
¿Vale? Bueno, pues mira. Separem esta. I ara correguem un tros. No puc agarrar el periòdic, Sara. Nos sobra una. Nos sobra esa. Graba. Dale al like y suscríbete. El que ha passat és que com hem presentat en diagonal i l'hem canviat de puesto, ha sobrat un tros, perquè el tros que estava dalt ha passat a estar baix i el que estava baix ha passat a estar dalt, doncs ha sobrat un tros. És com un trencaclosques, però amb la xocolata. Esperem que us hagi agradat. Hola, som Alejandro i Pau i avui us han explicat com fer el sucre cristal·litzat. Índex. Primer us anem a ensenyar els materials. Després us anem a ensenyar com es fa. Després un vídeo i seguidament per què se cristal·litza. Material: sucre, aigua, calçó, gots de vidre, pinces de roba, palets de fusta i colorantes. Primer tenim que ficar 3 tasses de sucre i una d'aigua en un perol i ho fiquem al foc i tenim que manejar fins que bulla. Després posem l'aigua i el sucre en un got i fiquem els palets de fusta dins. Després treguem els palets de sucre, els palets de fusta i els rebossem en sucre. De manera que quede tot cobrit de sucre. Després ho fiquem dins després li fiquem colorant i fiquem els palets dins dels gots i amb una pinça així de manera que no toquen ni els costats ni el fons. Així tenim que esperar un dia. En el nostre cas hem esperat 2 dies. Hola, soc Pau. Jo soc Alejandro i avui anem a fer El sucre cristal·litzat. Tens que ficar una tassa de sucre. Bueno, en realidad son 3. Así tenim 2 tasses i 3. I ara ve una ja sabeu. La fiquem on hem ficat les de sucre. Això. Esperarem hasta que fica bull. Ara tenim que començar a moure perquè els dissolva. Sucre m'entapa la colla. Ja està bullit i la vaig a apartar cap amb un compte que no quiero. meu pare està posant el agua calenta. I ara ho posarem en el foc. I ara me va ficar colorat. I ara anem a remoure a veure. I ara anem a rodar els palets per el sucre en tal posició que se queden empegats. Coca-Coles i un ninot tret.
sucre m'entapa la colla. Ahora tienen que fijar el sucre así en el color que corresponde y que no toque ni els costats ni el fons. Té que estar i que no toque. Ara agafem una pinça i posem això així. Bueno, parem la cámara perquè se necessiten dos más para agarrar la pinça i el palet. Y ya se me estén con la palet. No t'oblides, pare, que Y hay que posarlo sin que toque ningún lado del bot, sin que toque el suelo, sin que toque res. Ja ho tenim així, no? me'l quede per si en volem més. Sucre m'entapa la colla. Ara No trincaries anem a esperar 2 dies. Ya se había dicho esperar unos días, así 2, y més o menys s'ha cristal·litzat. Bueno, i ara l'anem a treure. Sí, s'ha cristal·litzat un poc. la colla. No trincaries sense Anem a l'altre. pica que no. Este s'ha cristal·litzat. S'ha cristal·litzat més. Ara esperem a que se seque. I ara blau, que és el que millor estava anant. Fins ara. Piruleta que no gira, piruleta Ja que estic no donant el blau. quiero. Lo moro que no llega. Y tienen que esperar a que seque. Y cuando este seque, pot servir para moltes begudes també o a menjar-te com una piruleta. Adeu. Estarem en contacte. Sucre m'entapa la colla. No trincaries sense ronyanyam. Pica que no pica, pica, pica que no pica, Chupa, chup que no s'estira, chupa, chup. Per què cristal·litza? Primero se me ha explicat què és la cristal·lització. La cristal·lització és un procés químic en el cual una disolució es transforma en un conjunt de sòlid dur. Com passa? És una mescla amb més sòlid que líquid. Amb més quantitat de sòlid que líquid. I s'ha dissolt perquè l'hem calentada. Amb el pas dels dies, l'aigua s'ha evaporat i el sucre s'ha fet cristalls i sòlid dur. Per a què serveix la cristal·lització? La cristal·lització es fa servir per a separar substàncies com per exemple la sal de taula o els carrons de sucre. Fi. Adeu. Moltes gràcies per escoltar-nos. I fins així aquestes presentacions de la classe de tercera. Espero que us hagi